Així, al costat de l'Institut Ausiàs Marc, que ha obert les seues portes, i d'este pla de regeneració de barris del carrer Benicanena, hi ha 3 en marxa. Comencem en el 2026, però també recordant els compromisos que vam adquirir amb vosaltres en l'inici del 2025. A Gandia aquest 2025 es presenta com l'any de la transformació. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, enumera els projectes que considera faran que aquest 2025 Gandia es consolide com a capital i referent. Quant a obres i inversions, el Mercat del Prado, l'Institut Ausiàs Marc, la posada en funcionament de tota la transformació dels tinglados i de l'entorn del port com a un espai d'oportunitats, els plans de sostenibilitat turística, ja està en marxa aquest tercer pla de sostenibilitat per a la millora de l'entorn del Grau, de l'entorn portuari i de la platja de Gandia, l'entorn de l'Ajuntament, el projecte del Palau Ducal i del carrer dels Jesuïtes, la humanització de places i carrers, i jo estic convençut que molts altres que tenen a veure també amb la transformació de la ciutat. I no vam anunciar pavelló Gandia Arena i plans d'arrur de barris en diversos districtes de Gandia, però també en la millora de safor, ferroviaris o Benicanena. Complim amb la paraula donada. Molts reptes per davant, però tan important com abordar-los és també complir amb el que queda pendent i amb la paraula que vos hem donat.